els 5 sindicats ahir en la Junta de Personal. I en València van dir que s'ha de retirar aquesta proposta. A més, desgau que els sindicats no poden permetre cap mesura que impliqui que se'n vagi gent a l'atur. Doncs això és la filosofia. Podem parlar de les altres persones, però els que esteu treballant no ens poden canviar les mesures a mitjan partit. El reglament està, s'ha signat un acord del professorat interí, vàlid per a 4 anys, doncs el que no podem permetre és que això siga trencat unilateralment per la Conselleria. Aleshores, en aquesta dinàmica, anem a informar-vos, és molt important que d'ací a la vesprada això siga molt més greu. Molta més gent heu de vindre, heu de convocar els companys per a que vinguin. Mireu, tenim el carrer fins a les 9 de la nit. Ara mateix la Conselleria de València dirà que en Alacant hi ha 300 persones i va pujant. Aleshores, és molt important que al voltant del dia aconseguim que s'hi vinga molta gent per a apretar, per a pressionar. Mireu, no és el mateix que la Conselleria vesga 50 persones que se mereixen en tots els llocs, o sigui, que siguin 1.000 o 2.000. És molt important que els companys es diguem que això és de tots. Són mesures que una no està salvada perquè s'ha aprovat una oposició. Se les cal mesures a l'inici. Està clar? Doncs és molt important, tornar a repetir, que el busca de passeu és molt important, si podem, que la gent se passe en algun moment per la concentració. Si no defensem el nostre, ningú no s'ho va defensar. O sigui que en aquesta reflexió, ara esperarem un poquet més i començarem a informar-vos del que hi ha. I després de les propostes que vosaltres cuidau i que els sindicats indubtablement haurem d'assumir i portarem a les meses. Aleshores, aquest és l'estat de coses. Estem una estoneta així, podeu xillar per a que el director territorial s'assabente, per a que la consellera que no ha aprovat cap proposició, sabeu que la consellera, la senyora Català, no ha aprovat ni una ni mitja ni cap. Es el gobierno de los mejores. Las mejores aprueben la oposición, señora Català, ¿qué li passa? Imagineu-se si hi ha contradiccions i que la veritat, vosaltres i nosaltres no som l'origen del fracàs escolar. No, companyes. Nosaltres precisament som la gent que està cobrint tots els forats que té el sistema. Aleshores, que no decaiga aquesta tasca de propaganda que hem de fer que vinguen totes i tots els afectats, i això Conselleria ho ha dit de clar, perquè el que volem és que retire immediatament la proposta. Moltes gràcies i estem en estrès. Es que esto ellos no lo van a querer parar de ninguna de las maneras. Entonces, como nosotros no nos concienciemos y nos tomemos ya en serio que una huelga bestia, quiere decir definida y de todos, ya no solamente nuestra de interinos, sino de todos. Está claro que si los interinos no lo hacemos, los demás tampoco las van a hacer. Tendríamos que ser el ejemplo para poder movilizar a nuestros compañeros, pero tendríamos que ser toda la comunidad educativa, todos nuestros compañeros. Y como no lo hagamos, ellos van a tomar las medidas que deban de tomar. Es decir, van a seguir pensando que todo está bien y que, bueno, 4 concentraciones, un grupo de personas y ya está. Así que habrá que plantearse muy bien lo de la huelga indefinida, sí o sí, porque es nuestra arma, no tenemos otra, Megáfono, por favor. Javi, Javi.
mapearla de aquí hasta que pueda ser el 15 de agosto, sí. No pensar que quan va ser ara després d'un gran falles A tomar por culo la segunda evaluación. la segona avaluació A tomar por culo. Hasta ahora en junio. Está justo al lado del Instituto Cabanillas, está justito al lado del centro de salud. al lado del centro de salud de Babel, ¿vale? Entre las 6:30 y las 7. De todas formas, en la página Coordinadora Profesorat Interí de Alacant se pondrá el Google Maps, y también en la página de los sindicatos se pondrá el Google Maps del sitio donde está, hora y lugar. Mala leche, ¿eh? ¡Vale!